Que boig el món, que no té cap sentit, i em fa pensar, no sé què hi faig aquí. Que boig el món, que no puc entendre mai, i em pots lluitar amb constància que un dia et fot un cop amb tanta força que et deixa sol. En el principi del camí diuen que el món s'hi havia patit. Que boig el món, que no té cap ni peus, ni ens deixa tenir el que teníem ahir. Que boig el món, que no vol aconseguir potser esborrar del mapa aquelles coses que menys premi ens fan sentir mesquí. Moltíssimes gràcies, amics i amigues, veïns i veïnes, gent de Vià, gent d'arreu de la comarca, gent de comarques veïnes. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Esteu bé? Sí, esteu bé? Ens encanta que estigueu bé. Nosaltres estem bé i estem feliços, feliços de poder tornar a actuar aquí, al nostre poble, per tota la nostra gent, per tots els nostres veïns i coneguts. Moltíssimes gràcies a l'Ajuntament de Vià per haver-ho pogut tornar a fer possible. I gràcies a tots vosaltres per fer que avui això sigui una festa fantàstica. Doncs, amics i amigues, hem començat aquest concert i ho hem fet recordant una cançó preciosa que ens la va regalar l'Ax Ambusto. Una cançó que forma part de la banda sonora d'aquesta gran sèrie catalana que va ser Polseres Vermelles i que nosaltres avui hem volgut començar aquest concert recordant aquesta cançó preciosa
que diu així, que boig el món. Continuarem endavant, però abans us presentarem els components del nostre grup. La majoria de vosaltres ja ens coneixeu, però avui portem un quart component, així que potser algú de vosaltres no l'ha vist mai. Comencem pel nostre mestre, pianista i director, vingut des de la comarca veïna, des del cor de Catalunya, des del Bages, en Jordi González. El nostre fantàstic saxofonista i flautista avui ens arriba des de Sant Padó, un saxo extraordinari que estem molt de sort doncs, que cada any tingui aquest foradet a l'agenda, a la seva tapeïna d'agenda d'agost per poder-nos acompanyar avui aquí dia. En Marc Sort! Estem de sort perquè es diu Marc Sort. Clar, els dies de sort estem de sort, estem és veritat. De sort. Continuem endavant. Normalment, quan anem arreu de Catalunya, diem... El nostre pianista des del Bages, Jordi González, i llavors diem, fem una mica de pedagogia, diem, a sobre del Bages hi tenim el Berguedà. Avui no sé si caldria dir-ho això, però des de Vià, des d'aquest carrer, una miqueta més amunt, l'Eva Solà. Bona tarda, benvinguts, benvingudes. Avui hem de dir, a sobre de la pista poliesportiva, exacte, tenim el carrer Serra Hunter, i al mateix carrer i a la mateixa casa ens ve també el Marcel Casellas. Què dius ara? I ell no ho sap, eh? Que s'ho avisa, Eva. És per fer-te una sorpresa. Molt bé, fantàstic. Molt bé, moltíssimes gràcies. Doncs vinga, seguim endavant amb el nostre concert que us tenim preparat i ara volem viatjar cap a un país fantàstic. Ho farem anar-nos en no gaire lluny, cap a França, i aquest any doncs, hem cregut oportú fer un homenatge a la chanson francesa, a la cançó francesa. Hi ha tants i tants cantants i tants i tants compositors boníssims francesos doncs, que calia fer-ne un. El primer cantant que ens oferirà el Marcel ens recordarà a Charles Aznavour. Charles Aznavour ens portava, entre d'altres, una cançó que depèn de com es miri. Nosaltres depèn de com anem en un viatge, si anem enamorats ho veiem tot de color de rosa. Però si anem desenamorats ho veiem tot fatal. I això passa quan anem a Venècia. Si anem enamorats, doncs tot és molt bonic. Però és clar, si tornem a anar al lloc que anàvem amb la parella, però hi tornem a anar sols, és molt trist la Venècia sense tu. Doncs això és el que ens portarà el Marcel. Denis. Que és trist que venís, doncs. Ara, amb Charles Aznavour. Bona tarda, benvinguts i que disfruteu. Qui nos han fet escorta
Allí pode subir a durée de perdu. C'est un triste Venise, pourtant des amours mortes. C'est trop triste Venise quand on ne s'aime plus. Que c'est triste Venise, aquesta gran cançó de Charles Aznavour, que ens ve aquí ens va arribar amb el títol Venècia sin ti, segur que l'heu reconegut. Continuem endavant i ara volem recordar un altre gran cantant, un altre gran exponent de la chanson francesa. Estem parlant d'Edith Piaf, una gran cantant que també, com Charles Aznavour, va néixer a París, va tenir una vida turmentada, plena de desgràcies ja des del seu naixement i això li va donar un caràcter fort, però a la vegada un cor tendre per obrir-se a l'amor. Aquesta cançó la va fer a l'última etapa de la seva vida i d'una certa manera passa balanç de la seva vida. Ell ens diu que tot el que li hagin fet, tot el mal que li hagin pogut fer, totes les coses que s'ha equivocat, de tot això, ella en fa foc nou. Comença des de zero. Saldo, zero, oblidar-ho tot per tornar a començar a reprendre un nou amor. Una cançó preciosa amb molta força, com no podia ser d'una altra manera, tractant-se d'Edith Piaf, que avui recordarem amb la veu de l'Eva i la música d'en Jordi i d'en Marc. Aquest inoblidable No, je ne regrette rien. Moltíssimes gràcies. Aquest ha estat el nostre homenatge a la chanson francesa. Seguim endavant i ara volem venir ja cap aquí, cap a casa nostra. I començarem, ho farem amb, ritme, amb aquest ritme nostàlgic i preciós, que és el ritme de l'habanera. Ho farem amb una habanera que va composar un gran mestre compositor de sardanes. Estem parlant de Ricard Viladesau. Ell també va composar alguna habanera extraordinària, com per exemple aquesta. Una habanera que ens situa directament a l'Estartit. Una noia d'allà a l'Estartit buscava un nòvio per casar-se i cada dia mirava les Illes Medes
I veia aquelles gavines que voltaven de l'ametlla xica a l'ametlla gran. I sempre es preguntava, ostres, aquestes gavines que des d'aquí dalt ho divisen tot, aniria molt bé que trobessin un amant per la meva persona. Una havanera preciosa, que l'escoltarem amb la veu de l'Eva, i que diu així, gavina bonica. Gavina bonica, aquesta fantàstica havanera. I bé, ja us ho hem dit abans, ja hem aterrat de ple aquí a la nostra terra i ara volem convidar-vos a escoltar més cançons, naturalment. Continuarem i ho farem amb una sardana preciosa. La va escriure Antoni Carceller. Ens parla de la nostra estimadíssima Verge de Montserrat. I no només ens parla de la Verge, sinó que ens parla també de l'Escolania i de tota aquella serralada màgica que és un referent per a tots els catalans, creients, no creients, i un referent també ja a nivell mundial. Una sardana que li va quedar rodona i és aquesta que tindré el plaer de cantar per tots vosaltres i que diu així, és la Moreneta. Seguirem endavant i ho farem ara recordant una cantant que ens va deixar fa molts poquets dies. Estem parlant de Núria Feliu, una cantant que va cantar molts estàndards de jazz, una cantant que va fer una feina extraordinària d'agafar estàndards i cançons angleses i traduir-les al català i que també ens va recordar la música desenfadada del couplet de principi de segle XX. Nosaltres avui recordarem una cançó d'aquest estil que ens parla d'un senyor que es deia Pasqual i es veu que vestia d'una manera totalment estrafolària. Ho recordarem amb la veu de l'Eva i comenceu a fer memòria amb la lletra perquè poder us farà cantar alguna frase. El vestit d'en Pasqual, en homenatge a Núria Feliu. Seguirem endavant i tornarem a reprendre la nostra dansa, la sardana. En aquest cas seran dues sardanes extraordinàries. La primera la va escriure Enric Morera amb lletra d'Àngel Guimerà, aquesta sardana que no caldria ni presentació i que és la nostra, la Santa Espina.
I posarem punt i final a aquest passeig pel món de la sardana amb una altra gran sardana. Aquesta la va escriure Ricard Viladesau, que des de Calonge, a la seva vila natal, ens va convidar a gaudir d'aquesta seva gran ciutat, Girona, a través d'aquesta gran sardana que s'ha convertit en estandard de la nostra dansa. Girona m'enamora. Amics i amigues, aquest serà el passeig per la nostra estimada terra i just en aquest precís moment volem cridar ben fort que visca Vià i la seva festa major, que visca el Berguedà i que visca Catalunya! És el que em perd i em porta un gec que de
de llar que li serveix d'espolsadors. Me'n gasta guants de pell d'anguila, mitjons de fil d'en Palomar, calçats d'espatlla de goril·la i punys de gos. Molta colla i us la sabeu segur, eh? Som-hi. Elàstics blancs, porta el meu. No us sento, eh? De color. Home, què és el que... No tingueu vergonya. I em porta un jet. Un jet d'estrellant pelut. I a l'armilla hi du cigrons per botons. En Pasqual és de tant si es vol com si no es vol, que no hi ha terra més ufana sota la cova del sol. Déu va passar-hi en primavera i tot cantava el seu pas. Canta la terra encara entera i canta que cantaràs. Canta l'ocell, el riu, la plana, canta la lluna i el sol. Tot treballant la dona canta i canta el vent. Som seguits de serra en serra, quan tot canta Montserrat. Visca! Salut, oh noble Girona, senyora, ciutat important, l'orgull dels catalans. És lleial, majestuosa i compta el nostre cap i casal. El gironins t'enyorem si un dia ens trobem lluny de tu, perquè Girona ens enamora i et donarem sempre el cor i et portarem sempre el nostra que tant ens enamores. Girona, t'enamora tu, m'enamora a mi i a tots ens enamora. Les seves gestes són l'orgull d'un passat gloriós història. Oh, terra brava, la
Vinga, va, ajudeu-nos. Vinga, fort, eh? És complicada aquesta lletra, eh? Ara, ara. Molt bé. O terra brava, la més catalana, bressol vivent de la gegant sardana, ens enamores i ens enamoraràs eternament. Ens enamoraràs eternament.